Avui la veu més escoltada de Catalunya ha confessat que té por de la Guàrdia Civil. Jordi Basté, en el seu davantal de les 8 del matí, ha reconegut que l'espanta des que un dia, quan era ben jovenet, uns agents d'aquest cos armat van aturar la seva família i ell pensava que es podien endur el seu pare. El seu drama l'ha fet públic i molts catalans s'han sentit identificats. La por a Espanya, encarnada en aquest cas en la Guàrdia Civil, continua sent el nostre enemic. I això li passa a un home que és una de les figures més populars de la nostra nació i que té la protecció dels poders econòmics i polítics del país. Els nostres líders d'opinió els entra el pànic davant d'un simple tricorn. I la seva por l'escampen per les zones com si fos un virus i col·labora a fer el dimoni més lleig. Li fa un flac favor a la moral col·lectiva de la nostra gent. Millor que, en lloc de posar la seva por com a exemple davant la benemèrita en Basté, hagués posat l'exemple dels catalans que el 1 d'octubre es van trencar la cara davant d'aquelles bèsties de verd que volien evitar que votéssim. Afortunadament, hi ha catalans que s'encaren en la Guàrdia Civil quan convé i no els hi cal tenir al darrere un conde o un grande d'Espanya.